Bueno, nosaltres volem que això cali a tots els estrats de la societat, creiem que de l'emergència climàtica ningú se n'escapa i crec que han de ser grans acords de consens d'ampli abast, per tant, aquí nosaltres no defugim també que siguin els partits els que prenguin la iniciativa o els partits els que, a conseqüència d'aquestes mobilitzacions, doncs, es posin al costat nostre per seguir remant, per canviar de rumb. Per tant, per nosaltres són benvinguts. El que no acceptarem són que ens segueixin omplint de paraules buides, d'acords, d'emocions, de declaracions que no tenen cap mena de contingut i que no van enlloc més que donar-se propaganda política. Doncs el manifest final, com ja portem dient i com seguim dient des de fa molts dies i des de molts moviments, el que volem és que es digui la veritat, que governs diguin que hi ha una situació d'emergència climàtica, volem que actuïn en conseqüència, per tant, que deixin de vendre fum i que ens omplin de paraules buides, sinó que es posin realment a fer polítiques reals, valentes, efectives, que ens permetin afrontar aquesta emergència climàtica. I després, democràcia. Com hem dit, hem perdut l'esperança en que siguin ells que ens ho facin i volem que això vagi de la mà d'un aprofundiment democràtic i una participació ciutadana i d'un control ciutadà de tot allò que fan o deixen de fer. Doncs no ens feien moltes expectatives, la veritat és que era un dubte perquè aquest és un tema tot just que ara se li està donant també des dels mitjans de comunicació molta volada. Llavors, des d'un començament no teníem molt clar quin seria el seguiment. Al llarg de la setmana hem anat veient que la gent sí que s'ho està fent seu, és un missatge que està calant, que la gent és una preocupació que comença a estar a l'atmosfera de tota la societat. La pancarta principal aquí davant, sisplau, que farem els parlaments.